Bon dia Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dimarts, dia d'estrena oficial de l'estiu, tot i que l'estiu real ja fa dies i ja fa setmanes que ens acompanya, doncs avui, en aquest dia en què comença oficialment l'estiu, volem parlar de la programació cultural d'estiu, del Festival d'Estiu de Tarragona, tota una sèrie de propostes culturals i d'espectacles que ens acompanyaran durant els propers mesos. I ho volem fer amb dos tècnics d'arts escèniques de l'Ajuntament de Tarragona, el Guillem Rius. Guillem, molt bon dia. Bon dia. I la Cristina Reig. Cristina, bon dia. Hola, molt bon dia. Hi ha algunes novetats en la programació del Festival d'Estiu. Hi ha un equipament paradigmàtic, emblemàtic, és el Camp de Mar, però després hi ha algunes altres novetats, i com que el Guillem i la Cristina s'estrenen aquest any a l'hora de programar doncs aquesta oferta cultural, d'entrada us pregunto quina és la filosofia d'alguna manera o quin és el marc genèric de la proposta cultural. Guillem. Doncs bé, com bé has dit, seguim amb el Camp de Mar, el Festival d'Estiu, però hem volgut agafar una mirada més àmplia, sortir una mica també dels espais escènics habituals, i s'han creat dos cicles que són en dansa i familiar, que un serà als jardins Tabacalera i l'espai Tabacalera, i l'altre serà per diferents punts de la ciutat, per dos motius. Una, per posar en valor la dansa, que cada cop la veureu més present en les nostres programacions, i també per arribar a un públic més familiar i donar una oferta a famílies, nens, que també puguin gaudir durant l'estiu d'activitats i tallers culturals. A banda, també el que hem fet aquest any és que s'ha creat aquesta espècie de marca o lema d'Estiu Tarragona Cultura, que no només engloba les activitats que surten del Departament de Cultura, sinó que també aixopluga totes les activitats culturals d'altres departaments de l'Ajuntament i d'altres entitats culturals de la ciutat. Mm-hmm. Els cicles d'endança i de propostes familiars són una novetat a la programació, entre cometes, ja tradicional, ubicada al Teatre Auditori del Camp de Mar. Per què neixen aquestes propostes, Cristina? Per què us centreu en dansa i en el públic familiar? Bueno, creiem convenient que era important, no?, fer un ventall més ampli, poder ampliar també amb aquestes famílies, que totes tinguessin una mica de representació i aquest dret a viure i compartir la cultura, no?, com a dret fonamental. I llavors doncs creiem convenient doncs això, també donar l'oportunitat a les companyies de dansa d'aquí, que estan consolidades aquí, que ens poguessin també apropar a altres companyies que elles mateixes doncs han fet aquest vincle, no?, amb altres que estan aquí al territori i també portant-les de fora, per donar-les a conèixer aquí i perquè ens difonguem també aquest art dintre d'interactuar sobretot amb aquest espai, no?, aquest espai únic com és l'espai de la Tabacalera. I doncs amb el tema de la cultura en família, doncs poder també els dissabtes al matí, sobretot es concentrarà en diferents zones molt diferenciades també de la ciutat, apropar-nos a diferents barris, diguem-ho així, perquè volem que la cultura no només es visqui al centre, sinó que també doncs ens apropem directament amb ells, no?, i sobretot contactant amb aquestes entitats i associacions que han fet possible que puguem treballar amb ells conjuntament per poder fer aquesta programació tan àmplia, no? Mm-hmm. Ara entrarem en el detall dels dos cicles, en dansa i el de família, el cicle en família, però comencem pel Camp de Mar. De fet, el festival podríem dir que arrenca aquest dissabte, però amb una proposta produïda per una promotora privada, la Sala Zero, però comença ja amb un concert potent de Blaumut i d'Albert Jordà, del músic tarragoní Albert Jordà. Aquest és el punt de partida, no, Guillem? Tot i que això no està directament produït per vosaltres, sinó que és una col·laboració público-privada. Correcte. Bueno, amb la Sala Zero tenim un conveni a l'Ajuntament, que és per tot l'any, que és per la gestió de la seva sala, que és molt important que una ciutat com Tarragona tingui sales de concert, que és el que treballa en el públic del dia a dia i que possibilita que després hi hagi un circuit d'un tipus de música. I els vam proposar aquest any doncs de començar a treballar propostes conjuntament. Ja havíem tingut una experiència l'any passat, quan amb motiu del Covid es va fer aquells tres concerts al Camp de Mar, i veient aquest cap de setmana, que ha quedat molt bonic, perquè Sant Joan cau en divendres,
divendres i, per tant, se pot allargar això. Pues, els vam proposar de fer alguna cosa per Sant Joan, també pues, per treballar en paral·lel amb altres departaments de cultura, per exemple, en festes, que també estan organitzant el Sant Joan, i pot vestir més tots els programes. I, per tant, el tret de sortida serà aquest, amb Blaumut, una proposta molt interessant, i també el Verge Jordà. A més, durant el matí també hi haurà activitats en els jardins, amb un vermut electrònic, i per la tarda amb DJs petits, que són nens que punxaran música. Mm-hmm. Això serà aquest dissabte 25 de juny. Com dèiem, és una mica el punt de partida d'aquesta iniciativa en què col·labora l'Ajuntament de Tarragona, però que està impulsada directament per la Sala Zero. I a partir de la setmana següent, no? A partir de l'1 de juliol, ja arrenca, per dir-ho d'alguna manera, la programació. Què en podríem destacar, Guillem? Què heu preparat d'alguna manera? Quina és l'oferta que heu dissenyat per aquest estiu? Bé, doncs hem intentat arribar a, bueno, amb com més públic podem. Per tant, hi haurà, és un programa molt eclèctic on trobareu propostes molt diferenciades. Comencem un cap de setmana amb dansa, un altre cop, en aquest cas és el flamenc, amb Rafael Amargo, que ha creat una companyia jove nacional de flamenc, on ell posa padrina una sèrie de balladores i s'ha creat un espectacle que ara està girant per tot Espanya. Tindrem també la sort de comptar amb Albert Guinovart, que vindrà amb la Franz Schubert Filharmonia preparant un concert del West Side Story. I després seguim amb un altre cap de setmana on no té res a veure. Durant la setmana, també dintre del cicle en família, però en aquest cas al Camp de Mar, tindrem a Philip Busters, que faran un espectacle de circ els dies 7 i 8 de juliol. També dintre del programa de Fox, serà com la prèvia abans d'anar als Fox, doncs pots anar amb la família al Camp de Mar. En horari de tarda, per tant, no? En aquest cas, horari de vespre. Sí, a quarts de 8 del vespre. Aquestes activitats són gratuïtes, no cal reservar entrada ni res, o sigui, és fins a esgotar aforament, esperem que passi. En tot cas, l'aforament del Camp de Mar és molt gran. I el dia 9, també amb motiu dels focs, és el final del concurs, el dissabte, pues, arrenquem amb un concert també gratuït, buscant una mica unes ofertes una mica més pel públic més jove, no? D'aquesta franja entre els 16 fins als 30 i també pues, més enllà. Tindrem a Tribade, un grup de trap de Barcelona molt potent, format per noies i un DJ, i la senyora Tomassa, també amb una banda estupenda que fa músiques llatines, hip-hop, soul, de tot. I seguim així durant diverses setmanes, on també trobareu pues, propostes una mica més clàssiques, com és la nit de gospel, que vindrà un gospel americà, que ens faran a l'Amazing Grace, que és un homenatge a Aretha Franklin. El dia 16 tenim dos grups formats tots íntegrament per dones, que són les Caramba i les Migues. Més endavant tornarem a tenir circ una altra vegada amb la companyia de Manolo Alcántara, un espectacle que es va estrenar al Trapezi, molt curiós. Ell juga amb unes estructures que ha creat ell i ha dissenyat i posa en valor pues, la manya, l'espectacle es diu així, perquè és amb l'enginy de l'home, de capacitat de crear coses. Ell sol, i ajudat per un company, van creant tota una estructura sense fer el mínim esforç, tot amb mecanismes i cordes, politxes. És un espectacle que no hi ha interacció amb el públic, es podria dir que és com una instal·lació. Aquest espectacle també s'oferirà dos dies i també gratuït pel públic. Després també tindrem a Mishima, que presenta en disc, i per davant seu hi haurà Islàndia Nunca Quema, un grup de Tarragona que també presenta disc. I també tindrem després la banda Unió Musical, que s'ha ajuntat amb la Cobla de Reus i crearan un espectacle també per aquest festival d'estiu. Sona el telèfon mòbil. Estàvem parlant de tota la programació. Estava pensant, Guillem, mentre sí. Anaves comentant, que també, clar, heu incorporat el CIR, que crec que és una novetat, sí. No?, podríem dir. Com a mínim, la programació del Festival d'Estiu al Camp de Mar. Sí. Bueno, jo, la veritat és que des de que jo estic treballant a cultura, doncs potser sí que no recordo ara, potser que altres anys pues, se n'hagués fet, però sí que hem volgut, igual que en la dansa, ja vam començar aquesta primavera a introduir molta dansa i donar-li més importància a la dansa,
pensem també que Tarragona, tot i que no tenim un trapezi, en veritat té una tradició molt llarga en programació de circ. Fins ara potser l'havíem perdut en les programacions, la volem recuperar. També la veureu en les temporades que ja estem tancant de tardor i hivern i primavera de l'any que ve, que el circ tindrà una presència molt important. En aquest cas ens ha ajudat també el David Sancho de Passabarret, i bueno, volem recuperar aquesta proposta que creiem que té un camí per explorar, que és un públic també que pot agradar des dels més petits als més grans. I bueno, seguint amb el tema del Camp de Mar, doncs, també voldria destacar el concert de Su, Meritxell Neddermann i Maria Arnal i Marcel Bagés, que també, bueno, estan guanyant premis a tot arreu, acaben d'actuar al Sónar ara amb un concert al·lucinant, i acabarem amb Mayumaná. Mayumaná, que oferirà aquest espectacle Currents, serà el 6 d'agost i serà, doncs, el tancament del festival d'estiu. Que ens portarà a Sant Magí, com és una tradició. Després ja arribarà la presentació de les festes de Sant Magí amb els espectacles, que suposem que n'hi haurà també al Camp de Mar i de Santa Tecla. Pel que fa en dansa, que ja ens presentava la Cristina al principi, jo crec que una de les novetats principals, en fi, són actuacions que es fan els dijous, no? Són els dijous al vespre, a les 8:30, completament. I el més destacat potser seria l'ubicació. L'ubicació, sí. Hem volgut obrir, entre cometes, aquest espai, no? Oferir-lo com a reclam i voler interpretar aquest espai i obrir-lo a la ciutadania perquè ells mateixos també puguin gaudir. I hem fet aquesta programació de dansa perquè, bueno, reivindicar també aquest espai com a espai cultural dintre de l'àrea de cultura, i hem fet aquestes petites intervencions tant a l'espai exterior com també intentarem, i estem ja treballant perquè puguem ubicar alguna de les interpretacions a dintre. Llavors seran dues peces de dansa, concretament cada vespre. Són dues companyies, dues companyies i dues peces cada dijous. Uh-huh. I bueno, la novetat potser és que reivindiquem aquest espai, que volem obrir-lo com a espai cultural, que és un espai, serà un aforament controlat, reduït i amb invitació prèvia, o sigui, la ciutadania pot aconseguir aquestes invitacions a través de la web de nostra d'entrades tarragona.cat, i serà també un espai que obrirem, on explicarem també el context històric. Hi haurà una dinamització per part del director teatral i actor Joan Rioner, molt conegut a la nostra ciutat, i ell, doncs, farà aquesta dinamització i acompanyarà aquest públic en tot moment, doncs, presentant les companyies, presentant l'espai i intentar també buscar aquesta part històrica i de context també social i laboral, que tan important ha sigut per la ciutat. I són companyies d'aquí i de fora? Sí, en principi... Hi ha una barreja de gent de Tarragona? Hi ha una mica de barreja, sí, sobretot, doncs, comptem amb la companyia La Imperfecta, la companyia Vols, que també és una companyia de Reus, Expans Art, que també és una companyia que també ha tingut alguna oportunitat de treballar i actuar aquí a la ciutat, i aquestes companyies que hem concretament contactat ens han facilitat altres companyies, o elles han fet com de pont per a que pugui convidar altres companyies de fora. Llavors n'hi ha alguna que es trasllada des de Barcelona i algunes altres, però que són totes molt relacionades amb el territori. També volem, doncs, que aquestes petites formacions, perquè al final estem parlant d'actuacions que s'han de dos o tres components, com un caràcter així, doncs, molt íntim, i sobretot enfocats dintre la dansa contemporània, doncs, puguin interactuar directament amb aquest espai, perquè elles ja han creat i han visualitzat ja l'espai de la Tabacalera i han treballat ja directament pensant on s'ubicarà, no? Llavors, doncs, també és aquesta la gràcia, que elles ens aportin aquest art. Molt bé. I aquesta aposta per la dansa en un recinte com el de la Tabacalera i aquest estiu, això voleu que tingui continuïtat? És a dir, que hi hagi més dansa, pel que comentàveu abans, al principi de l'entrevista, que n'hi hagi al llarg de tot l'any? La intenció és treballar per aquesta aposta, com si diguéssim, de l'Ajuntament, perquè la dansa es visibilitzi i s'interactuï en diferents espais de la ciutat, tant siguin espais potser més relacionats amb, i donant un enfoc més de patrimoni, o simplement de descoberta, o d'espais que de vegades estan potser poc accessibles per a la ciutat, i volem donar aquesta oportunitat a que hi ha treballar amb l'art, interactuant amb l'espai i amb la cultura i amb el patrimoni. Mm-hmm. El cicle en dansa serà els dijous a partir del 7 de juliol, si no m'equivoco, al vespre als jardins de Tabacalera. Mm-hmm. I són activitats gratuïtes. I després el cicle en família, també, com comentaves,
Això es concentrarà els dissabtes al matí. Dissabtes al matí. En diferents espais de la ciutat, no? Places, sí. Bàsicament. Sí. Recintes oberts, a l'aire lliure. De... Tot és a l'aire lliure. Amb espectacles per la canalla? Amb espectacles, tots hem treballat amb un ventall que pugui gaudir tota la família, des de més petits a més grans, i bueno, és un conjunt d'activitats que engloba diferents parts, una part més de taller o més de treballar, doncs, amb tema més artístic, i una part més d'espectacle. Llavors també hi ha diferents vessants artístiques, com seria la màgia, el circ, o més també treballant, doncs, amb il·lustradors directament molt arrelats a la ciutat, com Namíbia Coronado, Berta Artigal, amb també associacions com Tecletes. Bueno, han volgut fer com un conjunt o com una conjunció entre diferents associacions i entitats que treballen i que es troben a la ciutat perquè ens puguin també oferir, no, interactuar dintre d'aquests espais i buscar aquest caire i públic familiar. Això també voleu que sigui una aposta que tingui continuïtat a partir de la tardor? Sí. Perquè de fet sí que hi havia fins ara, puntualment, hi havia alguns espectacles, no, familiars en, sí, les programacions del Teatre Tarragona, però ara seria, sí, com... Volem que aquesta programació, a part de poder treballar-se directament dintre del Teatre Tarragona, també surti al carrer. O sigui que també hi haurà una programació pensada per a públic familiar que, durant els mesos que potser és més agradable estar als espais exteriors, doncs també puguem gaudir d'aquests espectacles al carrer. Mm-hmm. Llavors, doncs... Cicle en família, cicle en dansa i després la programació del Camp de Mar. Això és bàsicament el Festival d'Estiu, tot i que el Guillem també deia al principi que aquí voleu incloure altres departaments. No sé si en el Tarragona Estiu Cultura, no? O en l'Estiu Tarragona Cultura, millor dit, no? Que és el nom genèric, doncs feu incloure altres departaments. Correcte. Bueno, o sigui, una mica el que hem començat a treballar i bueno, de moment hem arribat fins on hem arribat i això s'anirà ampliant, és que a l'hora de buscar els ciutadans, a l'hora de buscar programació cultural, puguin anar a través d'un canal, no? Per això s'ha creat aquesta, dintre de la web municipal, aquest apartat d'Estiu Tarragona Cultura, que a la tardor, pues, serà Tardor Tarragona Cultura i anirà canviant. Llavors, què volem agafar? Pues totes les programacions. El que hem detectat és que hi ha molta activitat cultural a la ciutat, organitzada per diferents agents, i potser a l'hora d'anar a buscar aquesta informació, si no ets una persona que està molt interessada en l'activitat cultural, hi ha coses que es perden i, pues, és més fàcil de trobar si hi ha un paraigües que ho ha provat tot. Creiem que el Departament de Cultura, pues, ha de ser aquest paraigua que aglutini totes aquestes activitats, ja que és el principal generador d'activitats. I, pues, ara mateix, pues, per temes de timings, perquè no sempre és el mateix, hi ha departaments que potser sí que a l'estiu organitzen activitats culturals, però d'altres potser només en l'època de Nadal, com és comerç o el que sigui, no? Llavors, aquí, per exemple, en aquest programa, pues, incloem el programa Joventut del Festival Sota la Palmera i també... també hem trobat... Algunes accions concretes de l'IMET, sí, no? De l'Institut Municipal d'Educació. Una sèrie de coses de circ, també al Parc de la Ciutat de la Guingueta. Tot això anirem creant-ho durant totes les temporades. O sigui, les temporades culturals tindran aquest format. Una programació principal que estarà ubicada en els espais escènics que tenim i hem d'aprofitar, doncs, com és el Teatre Tarragona, el Teatre Metropol, però també sortirem d'aquests espais amb el cicle en família, amb el cicle en dansa o amb programació que hauria d'anar al teatre però que la traurem fora al carrer o en altres espais. I cada cop s'anirà aglutinant més, o anirem treballant en aquest sentit de la transversalitat entre departaments, per aconseguir al final, pues, que aquest programa pugui ser, pues, com una agenda cultural trimestral, no? Una mica aquest és l'objectiu que ens hem marcat. Molt bé, queda clar. Acabem. Hi ha moltes activitats, ja les hem comentat, per exemple, en dansa i en família, que són gratuïtes, però els espectacles del Camp de Mar, ni alguns també són gratuïts, com ja ha dit el Guillem, però la majoria, o els grans espectacles, evidentment, tenen una entrada. Les entrades estan a la venda. Hi ha alguna, sí, fórmula més especial per, en fi, per gaudir, sí, de l'estiu al Camp de Mar?
Les entrades les teniu a la venda, podeu anar a les taquilles del Teatre Tarragona en el seu horari habitual, o també les podeu comprar per internet a entrades.tarragona.cat. Pel festival d'estiu hi ha una política de descomptes que és força interessant. Tenim els descomptes habituals, però hem fet ampliacions d'alguns descomptes. Per exemple, el descompte jove, que és per menors de 25 anys, tenen un 40% de descompte. Estem parlant que les entrades dels concerts així més destinats a joves valen uns 18 euros. Per tant, amb aquest descompte del 40% és molt interessant. Carnet jove, mobilitat reduïda, discapacitat, família nombrosa, monoparental i també per grups i entitats. Després també hem creat una cosa que hem fet nova, que són els packs d'estiu. Hi ha dos packs de descompte, perdó, el pack d'estiu que engloba aquests concerts que tenen un preu d'entrada més elevat, perquè també són amb promotors privats que ajuden a fer aquesta programació, Rafael Amargo, La nit de gospel o Mayumaná. Si compres els tres espectacles tens un estalvi de 9 euros, o el pack música, que hem fet un 3x2. Comprant tres espectacles en pagues dos. No? I aquí entraria doncs, els concerts de Les Caràmbales Migues, Islàndia Nunca Quema Mishima, Meritxell Nederman, Nisú, Maria Arnal i Marcel Bagés. Per tant, creiem que, bueno, que hem fet una política de preus buscant uns preus més populars i que oferim uns grups de qualitat i que, a més, amb una producció molt treballada, amb aquest espai del Camp de Mar, serà, bueno, creiem que és molt interessant i molt competitiu en comparació amb altres grans festivals que potser és que és veritat que pagant una entrada veus molts artistes, però no és el mateix, no? Perquè a nivell de massificació de públic i totes aquestes coses. Molt bé. Doncs aquí està la programació d'estiu que ha preparat l'àrea de cultura de l'Ajuntament. Avui que comença l'estiu astronòmic n'hem volgut parlar al programa. Tota la programació la teniu a través d'aquest llibret que, per cert, ens han portat avui el Guillem i la Cristina, i també, evidentment, a través d'internet, a través de la pàgina web de l'Ajuntament, trobareu tota la informació de tots els espectacles programats al Camp de Mar, però també el cicle en dansa a la Tabacalera i el cicle en família en diferents places i carrers de la ciutat al llarg d'aquest estiu. Cristina Reig, Guillem Rius, moltes gràcies, felicitats per la feina i que vagi molt bé l'estiu. Moltes gràcies. Bona feina. Bon estiu. Que vagi bé. Guillem Rius i Cristina Reig, aquest matí de dimarts, els convidats al Bon Dia Tarragona.